Ens venim a presentar, som els antics alumnes de quart d'ESO de l'any passat. I l'any passat vam fer un treball de recerca, que és un treball que fem a quart, que consistia en fer un espai de lectura. Nosaltres vam pensar, doncs anem-hi a fer una biblioteca pels més petits d'aquesta escola. I és el que hem fet.